Doncs perfecte, moltes gràcies, molt bona tarda. La veritat és que és un plaer i una joia per mi poder estar aquí avui a la seu del col·legi i compartint amb tots vostès, bueno, una conferència que el que vol ser és una mica una explicació d'aquest llibre. És un llibre que parla d'això, amb la dimensió humana, neurones i salms. Primer que em pregunta tothom què té a veure una cosa amb l'altra, intentarem explicar-ho i després deixarem un temps també de debat per si hi ha preguntes o qualsevol qüestió que bonament puguem explicar, no? Aquest és un llibre que neix precisament del doctorat en filosofia que vaig tenir la gran sort de que em coordinés o que em dirigís el professor Francesc Torralba, un home que molts de vostès deuen conèixer, i a l'acabar el doctorat, que va anar molt bé amb la Ramon Llull, em va dir: "Home, això ho has d'escriure en un llibre perquè té interès divulgatiu." I l'interès divulgatiu, sobretot, és, explicava ell, com podem ajuntar dos mons que semblen tan diferents, el món bíblic, i d'aquí els salms, amb el món científic, el món de la medicina, i d'aquí les neurones. El títol vol ser suggerent i vol intentar explicar una mica aquesta relació. El cert és que, fruit del, a part de la meva creença personal, però també dels estudis de teologia, una de les reflexions interessants que em van caure a les mans va ser precisament La coneixença del Salteri, que és un llibre de salms. Alguns de vostès el deuen conèixer, és un llibre preciós, de poemes, diguéssim, espirituals, de l'Antic Testament. És un dels 46 llibres de l'Antic Testament. Llavors hi ha un dels salms d'aquest llibre explica una experiència que té el rei David. El rei David, vostès saben que és un rei de l'Antic Testament, el poble jueu, el primer rei que aconsegueix ajuntar els dos regnes, del poble hebreu, el regne del nord, Israel, el regne del sud, de Judea, amb dos. I el rei David és el mateix David de Goliat, diguéssim. El rei David, després de vèncer Goliat amb la seva fona, amb una pedra, Goliat en aquell moment estava a la franja actual de Gaza, poble de filisteus, d'aquí filisteus ve Palestina, la F i la P i la H venen d'aquí. El rei Saül, en aquella època David era simplement un jove, un soldat jove, valent, molt valent, estava tocat de la mà de Déu i va vèncer Goliat. Aleshores el rei Saül va tenir molta gelosia, que propi de l'ésser humà, i aquesta gelosia va fer que el perseguís, perseguís perquè, bueno, tenia por que li prengués el regne. El rei David fugia perquè evidentment no volia enfrontar-se amb el seu rei, que era ungit, i fugint es va refugiar en el desert de Sif. És un desert que està a la zona sud-oest d'Hebron, on hi ha la part de Judea, al costat entre Jerusalem i el Mar Mort, deserts que no tenen res. I el rei David, diu la tradició, que va escriure un salm. Dels 150 salms se n'atribueixen molts al rei David. El salm 8 és un salm molt bonic, escrit l'any 1000 abans de Jesucrist, en aquesta època precisament, i té dos versets extraordinaris que permetran que els llegeixi per no equivocar-me. Estan en la contraportada del llibre. I diu així el salmista, quan escriu el salm, diu: "Quan miro al cel, que han creat les teves mans, la lluna i els estels que hi has posat, jo em dic: què és l'home perquè te'n recordis? Què és un mortal perquè el tinguis present?" Clar, fixeu-vos que són només dos versets d'aquest salm 8, el verset 4 i el 5 del salm 8. Aquest és una expressió poètica, és un salm que David adreça a Déu de nit, contemplant la immensitat dels estels. I en aquests dos versets, 1000 anys abans de Jesucrist, ja ens posa a sobre de la taula allò que antropològicament totes les filosofies s'han preguntat al llarg dels temps:
que és l'abast de la cosmologia, la teologia i l'antropologia. Les tres grans preguntes que encara avui ens fem i que mouen l'esperit de la ciència i del coneixement des de tots els temps. Dos versets per explicar el cel, la terra i els estels, la cosmologia, què som en aquest context. Avui sabem que som 100.000 milions de galàxies, ho sabem avui, després de 15.000 milions d'anys de suposat Big Bang, encara en expansió. Però la gran pregunta és què és l'home, perquè tu te n'en recordis. Per tant, li adreça a Déu i fa un diàleg amb la teologia i l'antropologia. Clar, aquestes tres grans preguntes avui encara ens susciten què és l'home. I d'aquí ve aquest treball, d'aquí ve aquest estudi. Encara avui, 3.000 anys després, ens seguim preguntant antropològicament què és l'home. El llibre, i aquí començo una mica l'explicació del que podeu trobar, és un llibre d'assaig, no és una novel·la, és un llibre per llegir molt a poc, per mastegar, diu en Torralba, el francès, diu, sobretot si ha d'anar amb un llapis per anar subratllant coses, idees i deixar-lo. Però el llibre s'estructura en tres grans capítols. El primer capítol és una mirada al que diuen o al que han dit fins avui les grans corrents filosòfiques respecte de què és l'ésser humà. A on posen l'ésser humà la filosofia que coneixem. No? L'altre capítol, parlarem després, és què diu el món hebreu de la persona humana. I finalment, què diu la ciència avui, a partir del coneixement, cada cop més profund, del nostre sistema nerviós central. Quan analitzem la filosofia, les filosofies que tots tenim avui, fixeu-vos que tenen un gran problema, que és el reduccionisme. Avui estem en un món en el que les coses són o caixa o faixa, o blanc o negre. La realitat acostumem a perspectivitzar-la. Tot té una perspectiva, o ets del nord o ets del sud, o ets de dins o ets de fora. Aquest relativisme ens ha portat, per exemple, a les grans corrents que tots avui coneixem, per exemple, de l'immanentisme. Les coses rellevants són aquelles que són tangibles i les que no són tangibles no són importants. El biologisme, això ho hem vist molt en el món de la medicina, tot allò que no s'escala en el món de la ciència, que no és per tant demostrable empíricament, és font de sospita, no? El positivisme, no? Que explica precisament això, les realitats des del punt de vista de la seva tangibilitat. Tots aquests reduccionismes, el materialisme, el positivisme, l'immanentisme, que s'han anat arrossegant al llarg de tots aquests temps, també han portat, contràriament, a un perspectivisme diferent, que és l'espiritualisme. Aquest món en el que el món no interessa, la vida del tangible no val per res, ens hem de preocupar per la vida espiritual, l'ànima és la reina de l'ésser humà, i això també ha fet molt de mal. Però fixeu-vos que sempre totes les corrents filosòfiques han acabat resituant l'ésser humà entre aquest paradigma de allò que és la fe o la ciència, la matèria o la no matèria, el cos i l'ànima, aquesta dualitat. Això és una constant de la corrent filosòfica que pren, en el nostre cas del món occidental, una força molt important, especialment a partir de Descartes, que seria el pare del racionalisme modern, la modernitat, després de la Il·lustració, el Renaixement, l'ésser humà com a font clara d'interès, més enllà de la cosmologia, de les teologies, superat ja l'edat mitjana. Descartes, Kant, Hegel, grans filòsofs que centren l'interès en l'ésser humà. Però fixeu-vos que una altra aproximació és, i és molt interessant fer-la, a partir de quina ha estat la perspectiva de l'ésser humà des del punt de vista geogràfic. Així, per exemple, les corrents orientals tenen una manera d'entendre l'ésser humà, encara avui, i ho hem vist, per exemple, en el món de com abordem la Covid, com abordem altres patologies, quina és la percepció de l'ésser humà
en el món, els corrents orientals, japonesa, xinesa, l'hinduisme, taoisme, confucianisme, xintoisme, tenen una mirada unívoca de l'ésser humà. Un ésser humà tot d'una peça. Tot d'una peça i formant part d'un context universal. Diríem que l'ésser humà forma part d'una sacralitat. Hi ha un gran respecte per la persona, especialment per la nostra gent gran, per la gent, el món del Japó, per la natura. Aquesta concepció més oriental pressuposa uns contextos antropològics diferenciats. I d'aquí també les creences. En canvi, el món més occidental, del que nosaltres hem begut, del que hem amarat, allà on estem arrelats, diríem que hem begut de tres fonts diferents, molt properes, però tres fonts, que expliquen molt el com avui veiem, avui a Catalunya, ho veiem al Mediterrani, al món occidental, al nostre món proper, quina és la percepció de l'ésser humà que tenim en aquest context i que veu d'aquestes tres fonts, una font hebrea, una font grega i una font llatina. Som una espècie de matxembrat del món hebreu, d'allà hi traiem les creences i els valors, del món grec, d'allà hi traiem les idees, el pensament, i del món llatí, que és d'on hi traiem la llei, el pragmatisme. D'aquestes tres corrents en fem una perspectiva pròpia. Però hi ha un tret diferencial i aquí em voldria aturar. El món grec o llatí, especialment promogut pels grans filòsofs hel·lenistes, tenen aquesta concepció dual d'origen, especialment els coneguts Plató, Aristòtil, Plató, que veu del món socràtic, en el que el món de les idees, el món de l'ànima és fonamental. Tan fonamental com que l'ànima és immortal. D'aquí encara avui nosaltres bevem del concepte de la immortalitat. Després hi afegirem la resurrecció, però la immortalitat és platònica, ens ve de l'origen. En canvi el món oriental parla de la reencarnació. Les tres maneres d'entendre la vida més enllà de la vida. Reencarnació, la immortalitat de l'ànima, la resurrecció. Aquesta immortalitat de l'ànima fa que l'ànima sigui la peça fonamental de l'ésser humà per Plató i els seus seguidors, Plotí, el mateix Sant Agustí, tota aquesta corrent més platònica de la que nosaltres hem estat hereus. En canvi, Aristòtil també en aquest dualisme veu el món del revés, és a dir, el món de la ciència, el món de la matèria, de les causes primeres, articulant un cos i un ànima diferenciats que van junts però que un no s'explica sense l'altre. En canvi, Plató dirà, home, renuncia al cos, l'important és l'ànima, la vida real que veiem no és més que una imatge en una caverna, al mig de la caverna. De fet, l'ànima, Plató, també la trossejava, tampoc no deia que l'ànima era absoluta i era única, parlava d'una ànima en tres, l'ànima concupiscent, aquesta ànima que ens enreda, oi? L'ànima concupiscent, ja va fer servir una paraula que no anem bé. L'ànima, aquesta ànima irascible, que era l'ànima de les emocions, i l'ànima intel·lectiva, la que ens fa pensar. Després en parlarem d'això. Ja trossejava Plató i els seus escrits l'ànima, però sempre en aquest dualisme. Una altra característica era l'interès pel coneixement, l'interès per la polis, l'interès per la ciència. Fixeu-vos que el món hel·lenista per primera vegada va separar la filosofia dels mites, de la mitologia babilònica, egípcia, dels altres, diguéssim, assíria, de les altres cultures que havien relacionat. D'aquí ens ve, per exemple, la cosmologia. Els homes eren encarnació dels déus, hi havia aquest vincle entre cosmologia, teologia i antropologia. Els grecs, el món hel·lènic, s'atreveix a trencar aquest cordó umbilical i a preguntar-se per la matèria en si mateixa. Encara avui, quan parlem del materialisme, parlem de Demòcrit, que parlava de l'àtom, allò que no es pot partir, àtom,
de partir, tomos, tomou, partir, A és allò que no és partible, l'àtom. Avui ja sabem que hi ha partícules més petites, oi? Però aquest concepte, doncs, dual, l'hem anat arrossegant filosòficament, eh? I doncs, diré això. Tanmateix, fixeu-vos, aquest és un apunt. Ara de parlar, el món hebreu, que van conviure amb el món grec, sabeu que una gran part, una tercera part de tot l'Antic Testament, diguéssim, els 350 anys dels 1000 abans de Jesucrist, que és el que descriu més o menys els 46 llibres de l'Antic Testament, estan sota l'influència hel·lenista. Alexandre el Gran invaeix tot el que seria la costa mediterrània, Palestina, la mitja lluna hebrea i fins a l'Àsia. Alexandria, d'aquí ve el nom de la ciutat, Alexandre el Magne. 350 anys de tot això és una influència molt important hebrea, hel·lenista, disculpeu, en el món hebreu. Tanmateix, el món hebreu, i això és el que ens queda de com llegim a l'ésser humà en els llibres de l'Antic Testament, hi ha una concepció de que la persona humana és única, no està partida, no som dos, és unívoca, és un ésser únic, però és un ésser creat a imatge de Déu i que està en relació amb un Déu superior. No apareix per si sol. El vinculen amb una deïtat que per primera vegada és única. Amb el món hebreu neix el monoteisme. Després, l'islam, el cristianisme, les tres grans religions monoteistes. Però allà neix una concepció d'un Déu creador de l'ésser humà a la seva imatge. És un ésser capaç d'estimar i és un ésser que ha fallat. És un ésser que s'equivoca, però únic. Ara bé, i aquí és potser on em va semblar interessant i del que parla especialment el llibre, aquest ésser humà en el món bíblic és explicat o és referenciat a partir de quatre paraules. No és cos i ànima, no és matèria i no matèria, Són quatre paraules. El món hebreu utilitza quatre paraules per explicar l'ésser humà. Una altra perspectiva, en parlarem després amb una mica més de detalls, si el temps ho deixa. Una altra perspectiva és la perspectiva moderna, com us deia, amb el racionalisme de Descartes, entre la concepció de que la persona està en el centre del món. Ja no és Déu, ja no és el Sol, ja no són els planetes, que gira, encara que l'Ireu rebrà força, diguéssim, controvèrsia, el fet d'intentar entendre si era el Sol o era la Terra. No, des del Renaixement, el racionalisme i el focus en la persona humana posen l'esforç en que l'individu és el centre de tot. Avui, a partir del segle XX i amb el desenvolupament tecnològic, i el que ens està passant, aquest individualisme o aquest personalisme acaba fins i tot en el lluïsme, en el... Ja no, l'interès ja no és la persona, sinó l'individu propi amb noms i cognoms. La gent es fa avatars d'ell mateix. La gent pot viure amb la seva màquina. Pot viure una realitat parlada, virtual, d'ell mateix. Ja no diguem intel·ligència artificial. Tindrem Siris que seran el nostre doble. La gent s'enamorarà d'una màquina. Festejarà amb un programa. Sí, sí, això... potser ja passa. El que sí que és veritat és que aquesta concepció de l'ésser humà ha arrossegat, i ho hem vist en el món de la ciència, i ho hem vist fins i tot en el món de la religió, el propi catecisme, encara parla del cos i l'ànima. Però parla d'aquesta dualitat encara que hem arrossegat del propi Descartes. L'ésser humà és un ser que pensa, no? Els escrits de Descartes o de Kant, a la crítica de la raó pura, a la crítica de la raó pràctica, a l'ésser que pensa. I finalment, amb això acabaria aquest primer capítol, durant el segle XX hem vist, i encara avui ho palpem, aquest dialogisme permanent entre tres grans conceptes que han marcat molt la manera d'entendre la persona humana. El primer és, per exemple, la dualitat entre l'ésser humà és un ésser subjecte o és un ésser objecte. Jo sóc subjecte del que passa o simplement sóc l'objecte del que m'està passant? Això ha determinat dos grans corrents filosòfiques, l'existencialisme,
no? En el que no, l'ésser humà és subjecte de les coses que passen i per tant la seva existència és la seva raó de ser. O el materialisme i l'estructuralisme, no? Per exemple, de Holbach, que diu que l'ésser humà és simplement un objecte, les coses que li passen, ell no pot decidir res. Les coses ens passen i les acceptem i ja està. I entre l'existencialisme i l'estructuralisme hem tornat a aquest debat. O blanc o negre. O una cosa o l'altra. L'altre gran debat ha estat entre el biologisme i l'antropologisme. No, no, l'ésser humà simplement és l'evolució d'un mono que per sort es va poder acabar pensant. No som diferents d'un ésser, d'un simi evolucionat. Un biologisme estricte. Per altra part, hi havia la corrent antropologista, això entre el Vaticà I i el Vaticà II, fins i tot antropòlegs com Teilhard de Chardin van patir molta persecució, demostrant, dient, home, és compatible un ésser humà creat per Déu, a imatge de Déu, però seguint les corrents de Lamarck i de, no? I de Darwin. No podem negar-ho, no podem negar la ciència. No? Per tant, entre el biologisme i l'antropologisme pur, també hi ha hagut aquest dialogisme que ha contrastat i diferenciat i fins i tot generant corrents i alguna vegada persecucions. I finalment un altre, que el tenim més proper en aquest món nostre de la medicina, que és la diferència entre el cervell i la ment. No? La ment i el cervell, quina relació tenen? Quina relació té la ment i l'ànima? No? En el sentit de que, clar, existeix la ment sense... La ment és possible sense el cervell o l'ànima? I d'aquí la incorporalitat de l'ànima. Què és l'experiència? Aquí tenim doncs, això, l'emergentisme, tenim Bunge, alguns autors que han escrit, per exemple, Eccles, Popper, que parlen de que el cervell és una cosa física i la ment és una realitat, la consciència. Encara avui hi ha les teories de on està la consciència en el marc. Ara en parlarem una mica. No? Per tant, fixeu-vos fins aquí, aquest primer repàs dels capítols, de què diu avui la ciència de la filosofia sobre l'ésser humà. Com veieu, aquest dialogisme. Jo vaig voler agafar precisament aquesta mirada de l'Antic Testament, aquesta mirada bíblica de, en quatre dimensions de la persona humana, per posar-la sobre la taula. Què diu l'Antic Testament de la persona humana? Què hem llegit quan hem explicat, ens han explicat el Gènesis? Com es crea la persona humana? Hi ha dos Gènesis, el capítol primer del Gènesis, el capítol segon, el primer és una creació de l'ésser humà en 7 dies, el setè va descansar, però el primer dia va aparèixer la llum, el segon dia va aparèixer els mars i l'horitzó, el tercer dia... Fixeu-vos que aquesta creació en 7 dies, el 7 és un nombre simbòlic, en el món hebreu, és una creació versemblantment com ha anat passant la creació del món. Primer va estar el temps de la física, i per tant de la llum. Després va venir 15.000 milions d'anys. Després va venir el món de la química, 13.500 milions d'anys. Després va venir el món de la biologia, 3.500 milions d'anys. I després la creació humana, una darrere l'altra. Aquest és Gènesis 1. En canvi, a Gènesis 2, la creació, que és la que tots hem conegut, Déu va fer fang, i de la fang i de la terra va crear l'ésser humà, i ailàs, li va insuflar un esperit de vida, diu, Gènesis 2, 7, li insufla un esperit vital, que el fa viure, diferentment, a cap ésser viu li insufla Déu aquest aire. Veureu com dèiem que les quatre paraules del món hebreu que expliquen l'ésser humà, aquest ésser humà, com us deia, que és únic, que té relació amb Déu, el món hebreu l'explica des de quatre mirades, des de quatre dimensions. És com si veiéssim, no?, un cubo de Rubins des de quatre perspectives diferents. Hi ha una primera perspectiva, que és la perspectiva física de l'ésser humà, més biologista. Utilitzen una paraula que es diu Basser. Basser té una arrel semítica. Totes les paraules hebrees tenen una arrel semítica que vol dir que venen de la part oriental de l'Àsia. Semítica ve de Sem. Sem era un dels fills de Noé. Després del diluvi, un dels fills de Noé és Sem, i d'aquí venen les llengües semítiques.
a l'arameu, a l'hebreu, a l'ugarític, a l'egipci, a l'etió, àrab, que són llengües molt simbòliques, que vol dir, quan diem bassa, vol dir la persona efímera, que és tangible però que acaba morint, és és la part que nosaltres diríem avui la matèria que toquem de la persona humana, allò al que s'ha dedicat bàsicament la medicina, l'exploració de l'ésser humà, els símptomes, la fisiologia, la semiologia, allò que és tangible, que coneixem per l'experiència. Aquesta és la paraula que menys utilitza, 270 vegades només. 270 vegades en tot l'Antic Testament, fonamentalment els primers llibres de l'Antic Testament. La segona paraula per explicar l'ésser humà és nefesh. Nefesh també és el mateix, té aquesta simbologia. S'ha traduït per ànima, però vol dir desig, anhel. És l'ésser que té il·lusió, que té atractiu, que anhela alguna cosa. El nefesh descriu anatomofisiològicament el que vindríem a ser aquest espai branquial de la tràquea i l'esòfag. Allò està anhelant alguna cosa. Aquest respirar tradueix identitat, i quan els hel·lenistes de la Biblioteca d'Alexandria van traduir els textos de l'Antic Testament, l'any 100 abans de Jesucrist, van fer un document que se li diu el 70. En aquest document, el 80% de les vegades que surt la paraula nefes la tradueixen per ànima, però té més significats. Sobretot el significat és aquest, l'anhel, el sentiment, el desig. La tercera paraula que utilitzen és la paraula lep. Lep, una L i una B. Lep és una paraula que, curiosament, la seva traducció és aramea, la seva traducció, igual que en hebreu i en ugarític, vol dir cor. Dius ara. Vol dir cor, però el seu significat és decisió, és interès, és reflexió, és voluntat, és consciència. Tingues cap, diguéssim, no? Què passa? Que en aquella època no feien trepanacions. El lep era el cor, i on semblava que sortien les decisions de la persona humana, d'on sortia la força del cor. Era l'orga calent, no? Encara no coneixíem el nostre sistema nerviós central. Per tant, un ésser amb lep era un ésser que pren decisions, era un ésser que té voluntat, que aposta per un projecte. I la quarta paraula que explicava l'ésser humà és ruach. Ruach és una paraula de totes aquestes, fixeu-vos, que la paraula nefesh surt 750 vegades, la primera cos física 270, nefesh 750, la paraula lep surt 900 vegades a l'Antic Testament, i la paraula ruach apareix pràcticament 400 vegades en l'Antic Testament. Ruach vol dir esperit. La seva traducció és vent. És aquesta força, seria la força que et ve de la part divina i que et fa un ésser espiritual, que et fa un ésser vinculat amb la vida, amb una vida que no acaba. Veus? Al llarg de tot l'Antic Testament, això es va traduint a l'ésser humà, és vist des d'aquestes quatre dimensions. I hi ha un llibre preciós, i d'aquí ve la paraula Salms, que és el Salteri. El Salteri és un llibre de poemes, que són 150 poemes, on l'ésser humà i el poble hebreu es relacionen amb ell. Són poemes de pregària, alguns són de lamentacions, altres són de penitència, altres són de lloança. Però és allà on veiem com és aquest ésser humà en relació a Déu. Per això en els Salms hi llegim aquestes quatre dimensions de la persona humana. I prega a l'home que és bassa, el que va, que s'agenolla, el que està cansat, el que puja a les muntanyes, el que segueix el camí, i va a l'home que té anhel, que té desig, el que està ansiós, i va a l'home que pren decisions, que s'arrepenteix, que té consciència, i hi va a l'home que simplement té fe, que creu en Déu. Aquestes quatre dimensions que expliquen l'ésser humà amb quatre paraules hebrees, fixeu-vos que és una antropologia molt diferent a l'antropologia que hem begut dels grecs,
i que explica la nostra filosofia. Sí? En aquest recull del que seria la mirada en el món hebreu. Un petit apunt només, eh? Fixeu-vos que en el Gènesis 2, quan Déu crea l'ésser humà, amb molts petits versets, ens està explicant les quatre dimensions d'aquesta persona. La primera és el fang. Déu ens crea el fang, que és el vàser. És l'ésser humà tangible. Després aquest ésser humà, que li passa? Que veu la poma i diu, home, això sembla que estigui bé, tu. Això té desig. L'ésser humà té la dimensió del desig. Seguidament, i molt lligadament, ara en parlarem, quan parlem del sistema nerviós central, del desig, la decisió. Pren la decisió de saltar-se el pacte que ha fet amb el Senyor. Aquest arbre no el toquis. Si vols viure, aquest arbre del coneixement, no el tocaràs. Ell pren la decisió de trencar l'acord. És una decisió lliure, per tant, llibertat. Una de les competències d'aquesta capacitat de l'ésser humà. I finalment, menja de l'arbre, pren la decisió, equivocada o no, és la que pren, després té consciència. Té aquesta dimensió transcendent de més alta, té autoconsciència. S'amaga. Fixeu-vos, en molt pocs versets, aquest ésser humà ja ens està explicant que té quatre grans competències. No és només cos i ànima. Per això, i des de la perspectiva també del ser metge, vaig voler veure què diu avui la ciència, què diu la neurociència avui de l'ésser humà, vist un repàs filosòfic, vist aquesta mirada a l'Antic Testament, als escrits bíblics, però què ens diria avui la neurociència? Clar, el primer que pensem és que allò que ha fet diferencialment a l'ésser humà respecte dels altres mamífers més evolucionats ha estat el nostre sistema nerviós central. Això és absolutament indiscutible. Avui sabem que aproximadament, amb aquesta regla, jo diria, ho hem explicat abans, fa 15.000 milions d'anys apareix l'energia, diguéssim, la creació del principi, fa 13.500 milions d'anys ens apareix la química, fa 3.800 milions d'anys de la química vam passar a la biologia, les cadenes moleculars es van organitzar de tal manera que vam ser capaços de generar possible vida, i des de fa 6 milions d'anys aproximadament l'ésser humà comença a erguir-se. Aquí és on entre els grans antropòlegs tenen dubtes de en quin moment podem parlar d'homo. Quan és homo? Quan ens aixequem? El corrent que diu no, ens fem homo el dia que ens posem de dues potes, de quatre a dues potes comença l'homo. Homo ergaster, homo heidelberg, homo neandertalis i homo sapiens, que és el que som avui. O quan fem instruments. Dos corrents antropològiques, Harari, Ayala, Tibermann, diferents corrents. En qualsevol cas, la clau és la bipedestació. El que fa diferencialment l'ésser humà és el dia que es posa de peu. I quan el dia que es posa de peu, aproximadament 4 milions d'anys, més o menys, què li passa a l'ésser humà? Sobretot l'esquena li segueix sent mal, perquè esclar, no estàvem preparats per tot això, encara tenim mal d'esquena quan ens posem de peu. Passa una altra cosa molt important, és que al verticalitzar-se, la pelvis es fa estreta i el canal del part obliga a que les nostres cries de l'ésser humà neixin abans. Per tant, hi ha una organització cultural diferent. Algú ha de quedar cuidant les cries perquè per sortir pel canal del part neixen abans. Es porten eles, no hi ha fusió craneal, etc. Però la gran cosa que passa fonamentalment és que ens allibera les extremitats superiors. La bipedestació fa que l'ésser humà tingui les extremitats superiors capaces de fer coses diferents. D'aquí la nostra diferenciació dàctil, d'aquí la possibilitat de fer instruments, d'aquí la possibilitat de llançar coses, defensant-se, i sobretot, i més especial, diferencialment especial, des de fa 800.000 anys i d'una manera
orgànica i planificada a l'ésser humà fa foc. Fa foc. La possibilitat de fer foc amb les mans genera un canvi transcendental en l'evolució del sistema nerviós central. Per què? Perquè podem menjar els aliments cuits i això escurça molt el temps de la digestió. Vostès ho saben molt bé, no? S'escurça el budell, s'escurça el temps de la digestió, la quantitat d'energia sobrant se'n va al nostre sistema nerviós central, que es desplega especialment a l'espai cortical d'una manera molt important i ens fa molt diferenciats de la resta de mamífers, amb unes competències, amb unes capacitats realment rellevants, molt importants. Penseu que el sistema nerviós central pesa un 2-3% del cos humà, i en canvi consumeix el 25% de l'energia. És un òrgan tremendament eficient. La diferència entre un bonomo avançat, un bonobo avançat, i un ésser humà, és de 4 vegades com a mínim més, entre 4 i 6 vegades més el sistema nerviós central, pesant el mateix. Un bonobo de 70 quilos, un ésser humà de 70 quilos, el sistema nerviós central, per tant, desenvolupa una sèrie de competències molt importants. I quan analitzem aquestes competències i diem què hi ha, què ens fa especials en aquest sistema nerviós central, què explica l'ésser humà? Aquesta pregunta ontològica que feia el rei David mil anys abans de Jesucrist. Què és l'home? Aquesta és una reflexió ontològica, és metafísica, No és qui és l'home, sinó què és l'home, conceptualment. Ens ho pot explicar el sistema nerviós central? Clar, avui, utilitzant, per exemple, els estudis dels anys 80, finals del segle passat, que hem anat veient, hem vist que el sistema nerviós central, deixeu-me que el vegi, està repartit, diguéssim, en tres grans etapes, una evolució en tres temps. Això, és Maclea qui, efectivament, explica l'evolució del sistema nerviós central, com us dic, als anys 70-80, i aquesta evolució de Maclea situa el cervell de l'ésser humà en tres etapes. Un cervell més primitiu, seria el cervell més bàsic, està en el tronc encefàlic, en l'espai talàmic, hipotalàmic, els nuclis de la base, que li diu el cervell reptilià, propi dels rèptils. És un cervell capaç d'explicar la funció més biologista de l'ésser humà, que de manera autònoma respon a la respiració, a la supervivència, a l'aliment, al sexe. No? Aquest cervell reptilià de Maclea és un cervell que explica gran part de les nostres funcions no intel·lectives, que vincula, el tàlam seria com el centre, la torre de control del nostre sistema sensorial, els nostres 5 sentits, el tacte, el gust, l'olfacte, la vista, l'oïda, totes elles extraordinàriament dotades i vinculades amb la nostra xarxa de sistema nerviós central, milions i milions de terminacions nervioses que ens porten informació sensitiva, que a través del tàlam, en aquest espai, diguéssim, del cervell reptilià, ens permet sobreviure. La segona etapa evolutiva que explica Glean és precisament un cervell propi dels mamífers i que explica el que se'n diu l'espai límbic. Límbic, en llatí vol dir frontera, la frontera entre la part de la consciència o del pensament i la part autònoma i no controlada de la part física. Aquest cervell límbic, sobretot l'amígdala, l'hipocamp, expliquen les emocions de la persona. Vostès ho saben bé, és un cervell propi de l'enamorament, de la por, de la ira, de la il·lusió, de l'alegria. És aquest espai que ens permet recordar les coses diferentment. Tots recordem un petó, no recordem tots els petons que hem fet a la vida. Una abraçada, una llàgrima, una cançó, aquell espai capaç de posar-te la pell de gallina. Això ens passa per l'amígdala, ens fa diferencialment emocionals. Per tant, aquest cervell límbic tan important en aquesta fase evolutiva de Maclea. I molt de la mà, molt enganxada amb aquest cervell límbic,
tenim el gran desplegament del nostre cervell cortical. S'explica Maclean en la fase més evolutiva, que ha estat molt ben cartografiada des de fa ja més de 100 anys per Brodmann, amb 47 o 52 àrees, actualment 52 àrees de Brodmann, que expliquen topogràficament diferents funcions cognitives, que després les hem estat explicant. Diem, les competències cognitives de Gardner, i sabem que té doncs, les intel·ligències múltiples, descrites l'any 83, o les intel·ligències emocionals, que són les intel·ligències límbiques del Daniel Goleman, que expliquen aquesta capacitat de relació, aquesta capacitat empàtica de la persona. Cervell reptilià, físic, la part biologista de la persona, cervell límbic, la part emocional, cervell cortical, la part intel·lectiva, la que ha desplegat la identitat, el jo, l'equipartat i el llenguatge, sobretot. Això ens ha fet especialment diferenciar. Llenguatge, el jo, l'identitat i la llibertat, la concepció de la llibertat. Però és des dels anys 90, quan algunes inversions, especialment als Estats Units, el projecte Brain, també a Alemanya, en el segle XXI, han posat molt esforç i recursos en conèixer una mica més el nostre sistema nerviós central per intentar conèixer algunes malalties degeneratives, parlant de la demència, del Parkinson, etc. I ha nascut una corrent, se n'en diu la neuroteologia, especialment per Newberg, d'Aquili, alguns pensadors. Tenim també neurocientífics del país, Rubia, Damasio, el mateix Joaquim Fuster, germà del Valentí Fuster. Han desenvolupat, han treballat molt aquesta àrea i han acabat parlant d'un espai, un quart espai del sistema nerviós que li venen a dir el cervell de luxe, un cervell luxós, un espai que ens permet transcendir, un espai que ens permet explicar allò que ja en Soren Kierkegaard havia explicat com a branca de la filosofia, capaç d'explicar l'ètica, l'estètica i l'espiritualitat. I que no està cartografiat. És a dir, on està aquest espai, aquest cervell luxós, que ens permet el criteri del bé, que ens permet establir l'estètica, però sobretot desplegar la nostra espiritualitat, la identitat espiritual que té a veure amb el desplegament antropològic d'aquest cervell luxós, que és interrelacional i que no és religiós, és simplement espiritual. La religiositat és la cultura d'aquesta experiència espiritual que és antropològica. Avui les tècniques de la neurociència, tant de la imatge com de la química, la medicina nuclear, no cal dir l'anatomia patològica, els coneixements, la ressonància nuclear magnètica, l'electroencefalograma avançat i espais d'imatge dinàmica ens permeten identificar o cercar aquesta fenomenologia de la transcendència. El que, independentment del lloc del món on passi, passa amb els budistes, passa amb els xintoistes del Japó, ens passa amb l'hinduisme, ens passa en el món islàmic, hi ha una sensació transcendent de plenitud, de joia, de benestar, de pau, de transcendència. I és comú, és una experiència fenomenològica. I encara avui els neurocientífics estan intentant identificar on està, quina àrea determina això. Com sabem que tenim l'àrea de Broca, l'àrea de Wernicke, per explicar el llenguatge, oi? Occipital, per la vista, etc. Aquest cervell luxós que ens explica la transcendència no està encara topografiat, no el coneixem, però tanmateix en fem experiència. Per exemple, hi ha experiències, hi ha un molt interessant Newberg d'Aquili, que explica la fenomenologia de la neuroteologia, saber d'experiments, per exemple, amb budistes, en la que es veu que en el moment en el que tenen més intensitat mística, es produeix una desaferència de la part parietal i els dona una sensació precisament de buit, de nirvana. Mentre que, per exemple, en monges benedictines americanes, el focus cortical fa que el que hi ha és una més intensitat en l'àrea prefrontal. És una àrea associativa del nostre sistema nerviós central, però no topografiada.
com us deia, la revisió bibliogràfica avui diu que hi ha més de 43 teories d'on està l'autoconsciència i no ho coneixen. Per tant, fixeu-vos, el nostre sistema nerviós central que explica l'ésser humà podem explicar-lo en quatre dimensions evolutives. Un cervell reptilià que ens recordaria el passat de l'Ona Breu. Un cervell límbic que ens recordaria el nefes de l'ésser que anhela. Un cervell cortical que s'equipararia amb el led de l'ésser que pensa, l'ésser que decideix. I un cervell luxós, sobrant, que s'associaria amb aquesta rua que hem rebut, amb aquest do, que no podem explicar perquè ens ve de fora, que ens és donat, però que ens permet viure diferentment, no? D'una manera sobreabundant. El treball té a veure amb això. Acaba amb un darrer capítol que intenta interrelacionar com 1000 anys abans de Jesucrist ens explicava l'ésser humà, una antropologia en quatre dimensions, i com avui les veiem també dibuixades des del punt de vista de l'exploració neurocientífica. No? Algunes conclusions a modus de tancament. Una, el nostre sistema nerviós central, avui xifres diferents, estem parlant de 86.000 milions, 100.000 milions de neurones, igual, una més o una menys, estem parlant d'una immensitat, cada una d'elles interconnectada amb l'altra entre 20 i 50.000 sinapsis. No? És una xarxa. No podem dir aquestes són d'això o aquelles són d'allò. Treballem integradament. La mateixa mirada hebrea de l'ésser humà és integrat, no pot dividir-se. No estem parlant de l'ésser humà separat de l'ésser espiritual. Com ens passa a les nostres consultes mèdiques, no podem trossejar l'ésser humà. L'ésser humà no és la suma de les malalties, és la persona única. I l'hem de mirar des d'aquestes, amb aquestes quatre seves dimensions, que la fan com és, diferentment. Sí? Per tant, aquesta sensació de que som éssers enxarxats, unívocs, que necessitem la interrelació. La segona impressió que es demostra, l'amor vertebra les interconnexions. Avui està demostrat que els éssers, les persones que treballen, en un llibre magnífic, Salut Espiritual, del Ramon Maria Nogués. Vam tenir l'ocasió, el president del col·legi el va convidar, amb el Ramon Maria Nogués, a parlar d'un llibre que diu Salut Espiritual. Clar, parlar de salut al col·legi de metges està bé, però de salut espiritual és una mica atrevint. Ens va fer una demostració del Ramon Maria Nogués extraordinària de precisament quins són els beneficis en les altres dimensions de les persones que es treballen a la seva dimensió espiritual. I això es baixa la pregància cardíaca, permeten dormir millor, tenim una sensibilitat diferent al dolor, però sobretot vivim la realitat que ens passa, sigui la que sigui, d'una manera més joiosa i esperançada. I això és molt important. La tercera conclusió és, seguint una mica la filosofia neural que explica les teories del neurobiòleg Fuster, Joaquim Fuster, ell parla de que la neurona és una cèl·lula que està preparada per rebre i donar. Parla del cercle de percepció-acció. El sistema nerviós simplement transforma. Per tant, nosaltres rebem estímuls, milions, gràcies a Déu només processem el 1% de tots els que els nostres sentits perceben i l'integrem com a molt. Però estem preparats per donar resposta. I per tant, també en cada una d'aquestes quatre dimensions de l'ésser humà estem obligats a donar respostes físiques, emocionals, intel·lectuals i també transcendents. I això és el que diferencia la vida de les persones realment. Hi ha persones en les que un se n'adona que la seva vida té un propòsit, té un sentit, que donen resposta. No hem vingut a la vida per quedar-nos a la casa. L'espiritualitat oriental, del cap endins, de l'estar tancat, no. Aquesta crida, la mateixa crida que rep David 1000 anys abans de Jesucrist, és per donar resposta, per sortir. Per sortir, per tant, una concepció de la vida, una concepció de l'ésser humà en resposta cap al fora. Per tant, això és molt important. L'altre final, i amb això acabaria, l'equilibri. Què important és l'equilibri de les quatre dimensions? No podem hipertrofiar una de les dimensions. Avui maldem molta gent, per estar fibrats, per anar al gimnàs, treballar amb la dimensió física, tothom pesa amb les coses,
no? O la cura emocional només, o la intel·lectual, no? Necessitem de les quatre dimensions. Necessitem treballar-les totes. Les hem de treballar. Fixeu-vos que el paradigma de la persona perfecta, tornant a les filosofies i a les antropologies helenistes de les que hem begut, les quatre grans virtuts de la persona humana eren la fortalesa, que té a veure amb el vàser, amb la part física, la temperança, que és la virtut de les emocions, la prudència, que és la virtut de la convicció, de la decisió, i la justícia. La justícia és la virtut de l'ètica. L'ètica, com us deia, és una de les tres potes d'aquesta dimensió transcendent, l'estètica, l'ètica i l'espiritualitat. Fixeu-vos les quatre virtuts cardinals que pressuposen en el món grecollatí un home, una persona, un ésser de pedra picada: fortalesa, temperança, prudència i justícia, i que finalment ens obre la porta allò que en el món transcendent ens permet reeixir com a éssers espirituals: la fe, l'esperança, que és necessària, i l'amor, no? Que és el que finalment vertebra la relació entre les diferents neurones, com si fos la glia neural, no? El nostre amor, que permet que aquestes interconnexions funcionin bé. I fins aquí, això és el que trobaran en aquest petit llibre. És un assaig que intenta explicar l'ésser humà des d'aquesta mirada, utilitzant els escrits bíblics i també una mica, no massa, del que ens diu el nostre sistema nerviós. Per tant, neurones i salms de la mà per intentar explicar la dimensió humana essencial.